finalment després de la Ràdio Infantil Fuera de Castalla. Com sabeu, es guanya aquestes dues categories, una categoria fins a la cinquè. A continuació, Cristina Silvent i Carme Vidal, que formaven part del jurat, procediran a la lectura de l'acte i al lliurament dels premis. Si vol, a favor. Els guanyadors, a medida que vagi sentint el seu nom, fan un favor, pugen a recordar el premi. A la ciutat de Castalla, amb el 23 de març de 1945, reunits els membres del jurat de la 14a edició del Premi Literari Infantil Colla de Castalla, acorde per unanimitat premiar les següents obres. Com a finalistes, l'obra El Pardalet, de Carles Blasco i González, del Col·legi Públic de Enric Valor d'Alacant. Pepe, de Vicente Regalo Roque, del Col·legi Públic de Filosofia de Castalla. Tamar Valle y Vicedo, del Col·legi Públic de Filosofia de Castalla. Pedrusquina, la Pava Juliana, de Jordi Francesc i Cellers, del Col·legi Públic de Ramador Diví. Marieta i les Pares de la Muntanya, de Soledad Pérez Serrán, del Col·legi Públic de Josep Pena de Castanya. I com a premiats, tercer premi, Soneta i el Llobet, de Pilar Martínez i Bertú, del Col·legi Públic de Josep Pena de Castanya. Premi el Forner de Petrer de Xavier Molina i Martí del Col·legi Públic Mare de Déu de Gràcia de Vian. Coloraina de Clara Colomina i Martínez del Col·legi Públic Enric Valor d'Alacant. I perquè en quede constància d'aquest acord, signem aquest acte als membres del jurat, que són Jesús Insa, que no està bé així, Cristina Silvent Lillo i jo, Carme de la Lluna. Moltes Vidal Lillo, Maria Dolores Molina, Paca Rico. A les
castellà de Castellà, 23 de març de 1945, reunits membres del jurat de la 14a edició del Premi Literari Infantil Folia de Castellà, acorden per unanimitat premiar les següents obres. Com a finalistes, És un dimoni, d'Antoni Martínez Vidal, del Col·legi Públic Sant Jaume d'Onís. Rosa, de Elena Berlín Leal, del Col·legi Públic de Cosapena, de Castellà. Una rondalla més, de Raquel Mañó Vicedo, del Col·legi Públic de Cosapena, de Castellà. De Castalla, de Lídia Rocón i Carricondo, del Col·legi Públic de la Salut d'Onís. La flor de tots els colors, de Sisè de València del Col·legi Públic, 9 d'octubre d'Alcàsser. Tercer premi, Un viatge fantàstic, de Sílvia Trescastro i López, del Col·legi Públic Lletres de la Salut d'Onís. Segon premi, Buscant la imaginació, de Sara Montero i Cañada, del Col·legi Públic Cervantes de València. Mil i una històries, de Laura Gil Vicente, del Col·legi Públic Cervantes de València. I perquè quede constància d'aquest acord, tinguem aquest acte amb membres del jurat, Imma Rico, Maridolos Molina, Francesca Rico i Natividad Villa. Molt bé, agraït al jurat per la seva participació. Un aplaudiment a tots. Una vegada recollits els membres del jurat en la seva totalitat i després de revisar els exemplars presentats per cada membre del separat, el jurat ha decidit entre aquells còmics que cadascú ha més seleccionat els valors més valorats han estat. Primer, tècnica de la decoració de la part de dibuix. 2. Expressivitat del còmic en general. 3. Adaptació de la rondalla al còmic. 4. Nivell de la llengua, adequació, coherència i correcció. Després de la sessió de deliberació, he decidit atorgar els premis del següent, de la manera següent. Primer, premi de 200... Vull fer al revés, he llegit primer els excèssits i després he llegit la grossa. Diu, primer excèssit. Excèssit del còmic La cria de la rabosa, de Pedro Arapola Ruiz, Pals del Pi. No sé si està present, per favor. Bé, el segon excèssit ha estat per l'obra La llegenda del Palleter, de Maricruz Gran de Zamora de Castalla. Molt bé, Maricruz. Bé, el Premi General de Cultura.
Bé, aquests accessis no s'han contemplat més en la convocatòria, que va estar una decisió del jurat concedir aquests accessis. Bé, els premis van estar, dos premis, un a l'autor o autors de la Falla Castellà, i els autors del premi està donat al jugador de FETER, obra de J.J. Martínez Muñoz i Daniel Martí Pérez Bonillo, els dos. S'ha d'otorgar el premi de 250.000 pessetes al còmic El Castell del Sol d'Alejandro Rodríguez del Grau, de Castelló. L'acte acaba de dir, així ho fem costat públicament els membres del jurat, que signem a continuació, Maria Elena Sempere, Maria Martí, i disculpeu-me, però ja tu has signat més i les dintres. Vale, moltes gràcies. De fotografia de l'exposició que tenim dalt. Tere Grof a la lectura de l'acte. La ciutat de Castellà, Alacant, el 27 de febrer de 1995, es reuneix en la Casa de Cultura el jurat de seleccionador del certamen fotogràfic que a motiu del primer simposi d'estudi que està en Rivalor organitza el Centre Cultural Castelló amb la col·laboració de la Conselleria de Cultura de la Generalitat Valenciana, Diputació Provincial d'Alacant i Ajuntament de Castellà, format per Enric Vidal Pastor, Antoni Duret de Regal i Joan Antoni Vidal de Rico. Decidixen, una vegada examinades les obres presentades, concedir un premi de 4.000 pessetes a cada una de les 40 fotografies que s'indiquen en la relació. Per no fer la relació de les 40 fotografies, anem a anomenar als fotògrafs i anem a un, no? Autors, Francisca Marco Hernández Pini. De Castellà.
Sergi Dolent García, de castellà. Josep Dolent Gallot, de castellà. Paloma Dolent García, de Castalla Ràdio. Finalment, de Ferran Miró i Olivar Vivi. Thank you.
Esperem que esteu un poquillo més. Gràcies. Sobre la Set de Cultura Castelló, així en el genèric, hi ha unes figures que tots els companys i amics de Set de Cultura volem destacar d'alguna manera per damunt dels que hem estat treballant també. I són els organitzadors que més directament i més implícitament han dut davant tota aquesta tasca tan fort que tan dura. Demanem que pugin a l'escenari Francesc Verdú, Adrià Carbonell, Pere Grau, Jordi i Déu Pérez. Un detall que tots volem que tingués com a record del teu esforç que has vingut fent al llarg de tot aquest simposi i com a president del centre, moltes gràcies per la teva tasca. Del simposi. Moltes gràcies i que continuïs, que no pares. Entenem, però, aquesta dona que no es veu, però que es veu, però que està sempre i que ahir està com un 15. També moltes gràcies i reconeixement de tot el Centre Cultural. Perquè si ho hagués sabut no us hagués deixat, ho he de dir, no? És Juan de Dios Leal, Juan de... Mira, perdó, el meu és mira. I el pastor. Guardem també un flot d'aplaudiment. Ja per acabar aquesta... Thank you.
tenim el grup d'invitats a un refresquet, una colònia de calor. Esperem que Silvano i els seus amics ens acompanyen tocar.